Sense cap dubte, l'olivera és actualment l'arbre de conreu més arrelat als paisatges de la nostra comarca. Si bé aquest arbre mil·lenari ha estat present en tots els esdeveniments de la història dels pobles que s'han assentat en aquestes terres. I podem dir que l'olivera és tan vella com la història de les cultures mediterrànies. La trobem citada ja al Gènesi, on el Colom porta un branquilló d'olivera a Noé per mostrar-li que el món reviu. A l'Alcorà, quan canta a l'arbre que naix a la muntanya del Sinaí. A la mitologia grega és Atenea, deessa de la saviesa i de la pau, qui fa créixer l'olivera a l'acròpoli d'una llançada i amb la seva bondat ensenya el seu conreu i el seu ús. Minerva és qui ofereix als romans aquest regal diví i per als egipcis és la deessa Isis, esposa d'Osiris, qui els ha ensenyat el procediment de l'extracció de l'oli d'aquest arbre. Al comtat, per tot arreu, hi ha oliveres extraordinàries. Com a exemple, i d'entre moltes altres, cal citar les que podem veure a Benilloba, partida de Rodacantes, a Benillup, partida de la Foia, a Benimassot, partida de la Torreta, a Gorga, partides del Planet i del Calvari, així com l'olivera del Corcó i del Sobirà. De totes les feines necessàries dintre del conreu de l'olivar, la primera i una de les més importants a realitzar és la de cimalar. En acabar de collir les olives i aprofitant el període de repòs invernal que a la nostra comarca comprèn els mesos de novembre fins a febrer, període durant el qual l'arbre està dormit, el decimalador, carregat amb la seva barxa al muscle, començava a decimalar. Això consisteix en tallar-li les branques que sobren per a que l'arbre estiga ben format i li puga entrar el sol i el vent per dins. Les decimalades, fetes defectuosament, causen l'envelliment de l'olivera i cal procurar que el fullatge siga abundós, no oblidant que l'excés de branques grosses és motiu d'escassa fructificació, car aleshores l'arbre ha d'atendre preponderantment a la producció de fusta en detriment del fruit. El decimalador, al mateix que qualsevol activitat camperola, ha de tindre molt de seny per ajudar a l'arbre a donar més renda, fent camí als nous brots per a que sempre hi hagi fullant jove. Pel que fa a les oliveres velles, necessiten un tractament especial amb la destral, sanejant les parts de la soca més vella, seca i morta, per tal de deixar a l'aire lliure la part tendra i viva. Aquesta operació és descorconar. Una vegada feta la decimalada de l'olivar i abans de començar a llaurar, calia deixar-lo abonat amb fem ben passat de ramar i bestiar, escampant-lo al voltant de l'arbre però prou apartat del tronc. L'ús i costum del bon llaurador era el fer almenys 2 reies a l'any. A l'hivern una llaurada fonda i quan venia l'estiu altra més superficial per a mantenir l'humitat.
Encara que el cicle anual està estretament relacionat amb les condicions climàtiques i la varietat de l'olivera, per a la comarca del Comtat i de forma general, podem dir que durant els mesos de març a abril surten els brots terminals i s'obrin les gemmes axil·lars, que donaran lloc als brots joves o a inflorescències. En maig-juny es produeix la floració i comença la fructificació. Tot seguit, als mesos de juliol a agost, s'endureix el pinyol i els fruits es fan grossos fins a setembre-octubre, que apleguen a la seva grandària normal. De vegades, i si l'estiu era molt sec, convenia fer altra llaurada. A la tardor, i per tal d'anar preparant la recol·lecció, es netejava la soca de rebrotins i es cavava. Calia també recalçar la soca per protegir l'arbre del fred, i si pel contrari es tractava de bancals molt càlids, descalçar-la per a que les arrels no recalfaren. La recol·lecció s'inicia des de finals de setembre per a les varietats primerenques, arreplegades en verd com les genoveses, fins a les més tardanes d'oli en febrer, com són les alfafarenques. Quan ve la tardor, s'han de collir les olives per a posar-les en aiguasal, i és tradició que a Tots Sants s'enceta el primer gerró d'olives trencades, tot i estar encara una miqueta amargues. Una vegada passat Tots Sants, cal iniciar la tasca d'esmunyir i plegar les olives destinades a la producció d'oli, començant pels rodals més primerencs. Tanmateix, les olives s'han de collir de l'arbre quan estiguen convenientment madures i tinguen ja suficient color, però sense deixar que caiguen a terra per massa passades. La replegada d'olives coincideix amb els dies més curts i freds de l'any. És per això que no pot encetar-se la jornada molt prest, si a més ha caigut per la nit rosada, que serà el més probable. En arribar a l'olivar, es comença la replegada de les olives que, pel vent o per massa madures, han caigut a terra. Després s'escampen les mantes i des de dalt de l'arbre o sobre una escala, els homes aniran esmunyint i deixant caure l'esplet a les mantes. És convenient collir les olives pel sistema d'esmunyir i fer-ho amb molta cura, per tal de no trencar els brots joves. Per això, l'ús de la vara ha estat sempre mal vist pels bons llauradors, que coneixen bé el desenrotllament de l'olivera.
bona colla i el dia s'havia condit, caldria fer més d'un viatge a casa portant l'animal carregat amb els taxins plens d'olives, tot i abans haver-los desfullat degudament ajudats pel garbell, a fi de que resten les més netes possible. Durant el període de recol·lecció era comú la presència de colles que es llogaven per a replegar les olives pel sistema d'estall a tant la barcella i que com a referència direm que a l'any 1942 el preu pagat a la caseta de rodes en Beniassent era de 7 quinzells la barcella a Cormull. Finalitzar la recol·lecció i per a la posterior obtenció de l'oli, la pràctica més generalitzada d'entre els llauradors a la nostra comarca, fins a l'aparició dels moviments associatius, poc abans de l'any 1920, fou el portar les olives a una almàssera maquillera. Aquestes almàsseres eren les més nombroses i s'explotaven comprant un percentatge, generalment en oli, que no varia massa d'un lloc a l'altre del comtat, i que normalment era d'un quarteró d'oli per peu acabat, així com les perdudes i el pinyol, que eren també per a l'almasserer. A l'època senyorial, les almàsseres formaven part de les regalies del senyor, igual que els molins, forns, carnisseries, etc., i tots els vassalls eren obligats a fer l'oli allí, pagant el que era estipulat. Així tenim que a l'any 1759 el comte de Cocentaina té inventariades 8 almàsseres en tot el seu estat, de les quals cobrava la tercera part de l'oli que es feia. Després de les Corts de Cadis i amb l'abolició dels drets senyorials, qualsevol podrà muntar-se una almàssera, encara que siga per a l'ús particular, però com hem dit abans, la majoria s'explotaven en règim maquiller. Des de temps molt antic fins a primeries del segle XIX, l'almàssera va evolucionar molt poc, per el que es pot dir que les 3 fases per a l'elaboració de l'oli no van variar: moldre les olives, premsar la pasta i triar l'oli per decantació. Al comtat, la molturació ha estat feta des de temps immemorial amb un molí de sang. La recopilació que hem fet a través de tots els pobles de la comarca, pel mig d'entrevistes personals a nombrosos llauradors i vells almasserers, ens dona la seguretat per afirmar que tots els molins han sigut de sang. No n'havem trobat cap mogut per força hidràulica, ja que aquesta sols era utilitzada per a moldre gra. El molí de sang estava format per un llaç o safa de pedra circular i un ruló o mola cònica que s'arrastrava per mitjà d'una bèstia. Tot just al mig del llaç estava l'arbre, fusta col·locada verticalment i que servia de sustentació al ruló per la seva part de dins, així com a la gronsa,
recipient de forma piramidal invertida on es posaven les olives per a que de forma dosificada caigueren dins del llast i així poder anar xafant-les. De vegades, i si les olives estaven seques o cancides, feien la pasta massa eixuta. Aleshores, s'havia de tirar al llast una ruissada d'aigua calenta per a que el capolat quedara més liquat i pogués desoliar bé després. Una vegada moltes les olives i convertides en pasta, es feia la parada d'esportins o peu, iniciant-se així la segona fase per a l'elaboració de l'oli, premsar la pasta. Per a la primera premsada s'omplia de capolat d'olives d'entre 15 i 20 esportins, recipient pla i redó d'espart i posant-los a la premsa fluixa s'apretava amb la barra fent baixar el fusell sobre els esportins, per tal que anara plorant l'oli. Una vegada havia deixat de sumar el suc,
s'afluixava i es desmuntava el peu, a fi de traure la primera pinyolada, que es desfeia amb les mans per a fer el reparat o repermut, consistent en tornar a posar la pasta quasi eixuta de la primera premsada dins dels esportins, i fer una segona premsada, tot i tirant-los mig poaler d'aigua calenta a cada un d'ells, per a escalfar la pasta i que soltara l'oli que li quedava. Aquesta segona premsada es feia amb la premsa grossa i amb esportins més petits per tal d'aprofitar al màxim tota la força. A més, quan els homes havien apretat suficientment a braços, enganxaven una maroma de la barra a un tarugo de fusta gros i posat de forma vertical, anomenat argue, que estava col·locat a una distància prudencial de les premses i que per mig d'una barra de fusta que el creuava a la seva meitat, feia de torn per enrotllar la maroma connectada a la premsa, i amb el que la pressió d'aquesta sobre els esportins s'augmentava. vegada feta la segona premsada, el pinyol es considerava suficientment exprimit i era venut a les orujeres que eren a Muro i Canals. No cal dir que el millor oli era el tret de la primera premsada. Amb la segona premsada s'entreia molt menys i, a més, era fluix o de més qualitat.
Al contrari del que ocorreix amb el molí, que amb mínimes diferències i mogut per força elèctrica en lloc de per una bèstia, s'utilitza encara avui a algunes almàsseres. L'evolució i variació de la premsa ha sigut més diversa. Inicialment, les premses eren totes de fusta, fins ben entrat el segle XIX, que van començar a posar-ne de ferro. La més corrent de totes és aquella que té una base de pedra o fusta, dos laterals discruixeres, creuades a la part de dalt per la femella o la nau. A la nau la travessava el mascle fusell, que rodava amunt i avall fent pressió sobre els esportins. Altres tipus de premses de fusta eren les de dos fusells i la de biga, premses que, si bé no serien massa corrents per ací, donades les poques referències i restes que hem trobat, sí que podem dir que hem detectat la seva utilització a diferents llocs del comtat, com és el cas d'Almudaina, l'Alqueria d'Asnar, Ares del Bosc, Cocentaina, Gaianes i Benimarfull, pel que a la premsa de biga respecte. De la de dos fusells, tan sols ens han parlat d'ella a Benimarfull. La premsa de ferro va aparèixer ben prompte a la comarca per la proximitat i agressivitat comercial primerenca d'Alcoi amb la maquinària de ferro fundit. I no seria gens aventurat dir que les primeres premses de ferro aparegueren al mercat junt a la proliferació d'almàsseres, és a dir, amb l'abolició dels drets senyorials, encara que això no significarà la total desaparició de les premses de fusta, que continuaran utilitzant-se únicament per a desoliar, fins i tot amb l'aparició de les primeres premses hidràuliques. A l'any 1918 apareix al comtat la primera premsa que s'apretava amb una bombeta hidràulica i, curiosament, era manual, accionada per una politja on menava un home, apretant un peu que tenia com a màxim 20 barcelles de pasta. La premsa fou instal·lada en l'almàssera dels Poueros a Celle, i el fabricant d'aquesta primitiva premsa hidràulica fou Rodes Hermanos d'Alcoi, el Vulcano. La decantació o tercera i última fase per a l'obtenció de l'oli es feia per mig d'uns vaixells situats al peu de la premsa i que s'encarregaven de destriar l'oli pur d'entre l'aigua i les morques. Aquests vaixells, anomenats alcaceries, eren molt semblants a les gerres i, com aquelles, eren fetes a Castelló de les Gerres a la vall d'Albal. La diferència consistia en afegir-li a la gerra una conducció a mode de sifó per tal d'anar reballant l'aigua que va per sota l'oli. En un principi hi havia dues alcaceries, però en adonar-se que l'oli, quan més trastombades, més pur i més qualitat té, afegiren altra alcaceria i posteriorment les substituïren per unes bassetes emmanissades, tot i que el procés per augmentar la qualitat de l'oli no finalitzava així. Una vegada engerrat l'oli a casa, continuava el procés de purificació i conservació, ja que les impureses anaven assolant-se dins de la gerra i havia que treure-les aviat evitant així que fermentaren i feren malbé la resta de l'oli. Aquesta operació, anomenada trastombar, consistia en anar passant d'una gerra a l'altra l'oli, deixant-se a part sempre el solatge. L'oli es considerava suficientment pur quan s'havien fet 2 o 3 trastombades i havia minvat una roba per cada 12.